Benvinguts al videoblog Esgarrinxades utòpiques. Avui parlarem de La filla de la neu, de la Núria Esponellà, publicat per Columna. L'any 1928 s'inicia la construcció del Cremallera de Núria, una de les obres d'enginyeria més complicades de les que s'havien dut a terme fins llavors a la península. Com a lectors, la coneixerem a través del testimoni de dos personatges, la Joana i l'Enric, que hi seran en papers ben diferents. Ella, com a cambrera de l'hostatgeria de Núria, i ell, com a enginyer del projecte. La Núria Esponellà ens explicarà la història d'aquests dos personatges a través d'un narrador testimoni que a estones també és editor. Aquest personatge narrador-editor té un vincle evident amb els dos personatges i ens explica a través de la transcripció d'una sèrie d'entrevistes que els hi fa la seva experiència en aquesta part de la història del santuari. Els dos personatges parlen amb aquest narrador-editor quan ja són grans, és a dir, la seva vellesa, i això ens dona una perspectiva madura d'aquells moments viscuts de quan eren joves. També els coneixem a través del diari personal de la Joana, on deixava escrits els seus sentiments i les seves inquietuds. Una manera de narrar que ens la fa molt propera. De fet, i crec no revelar res que no es pugui saber abans de llegir l'obra, és ella aquesta filla de la neu. L'autora de títols com Rere els murs o Una dona d'aigua ens ofereix de nou una novel·la en què la part històrica i la part humana es barregen de manera natural. Aquest és un relat ple de sentiments, amanit amb un descobriment d'una part històrica segurament desconeguda per molts de nosaltres.